Carnisseria Sagarra i Peixateria Ribera Manero us ofereixen la Rosada Popular. Avui, últim dia de la Festa Major de Sant Cugat, la Rosada Popular està sent passada per aigua. Tot i que el temps no està acompanyant aquest concurs de rosos, l'organització no ha volgut anul·lar aquesta trobada. De moment, de 100 persones que havien de participar, una trentena ja han marxat. Sí, aviam, nosaltres, bueno, malgrat el temps i que estem sentint doncs, que continuarem la jornada, hem volgut avançar perquè havíem tingut, ja que havíem preparat tot, doncs, si no era aquí ens la portàvem feta i ens la menjàvem en un altre lloc de poder. Em sembla que la decisió que prenem ara és continuar la festa aquí i per tant doncs, esperem que tothom pugui gaudir d'una jornada d'arròs i bueno, una de les festes més tradicionals. Com està anant? Com està anant? Bé, de conya, no ho veus? Bueno, el temps no acompanyant, no? Però encara sou bastants els que us heu quedat, no? I a participar en aquesta rosada popular. L'important és fer la pinya. No, l'important és fer això. No és igual que plogui que no plogui. Des de quina hora porteu aquí? Des de les 8:30 de la matí. Des de les 8:30 de la matí, ja són hores. I què és el que porta aquest arròs? Què li heu posat? Peix, gambetes, les gambetes les posaré, xirles, musclos, calamar, xoco, ceba, ai, de tot. De tot porta. I, bueno, de moment ja va... Lo mejor. Ja va... Quan falta, més o menys? Perquè ja veiem que està bastant avançada, no? 10 minutets i ja hi està. Molt bé, doncs us deixem i que acabi d'anar molt bé. Gràcies. Guapa, a tu. Gràcies. Veiem que ara ja a posar l'arròs. Sí, ja anem per feina. Aneu per feina. Des de quina hora porten vostès aquí? Bueno, des de les 7:30 del matí. I de moment estan bé o no? Perquè amb el temps... No, res, la pluja res. No passa res, es pot continuar igual. Ja igual. Clar que sí. Comencem abans, eh? El meu serà típic, perquè és un arròs caldós de conill. O sigui que aquí tothom presenta paelles, jo no, arròs caldós. Serà diferent, no? Segur. Però bueno, segur que queda molt bé perquè de moment té molt bona pinta, o sigui que... La qüestió és disfrutar. Aquesta passada de la feina. Àlex, tu ja ara sí. Això ja comença a tenir un bon color polígon. Bon dia. Hola. Què tal? Com està anant aquesta rosada? Bé, un dia una miqueta... Una rosada passada per aigua. No, però bueno, faré un arròs calós.
Arròs caldós, perquè hi havia una dona que deia que ella també faria arròs caldós. No, no, jo, és broma, jo la faré normal. Ah. Normal. El que passa que no era l'aigua. Ah, bueno, vale. No, no ho havia... Sí. No, i ara estem picant la diferent part de l'arròs perquè no es cremi. I, bueno, a por el número uno. Iremos a por el primero este año. A por el primero. Sí, no es la primera vegada, ya bueno, no, es que... No, unos 7-8 años viniendo. Y gracias a Dios pues hemos participado y algunas veces mejor, otras veces peor. ¿Han guanyat alguna vegada también? Sí, tinc sin premis. Déu-n'hi-do, sí, sí. El 18 és el nostre. I no hi ha tongo, eh? Segur. A veure. I aquest any serà el 6è? Suposo. Esperem que sí. Que sí. Sí, jo lo faig com molt, bueno, con mucho cuidado, eh? I com feu? Perquè jo porto tota l'estona que estic plorant. Com feu per aguantar el fum? Un poquito de sacrificio, ya está. No hay, a ver, como gusta, todo lo que gusta se hace con agrado. Vale la pena, ¿no? Ahora no. Todo en esta vida hay que hacerlo con un agrado, igual que cualquier cosa, ¿no? Pues esto está bien. Si no te gusta, pues ya no vengas y no lo hagas. Molt bé, doncs que acabi d'anar molt bé. Moltes gràcies. Venga, fins ara. Hola, bon dia. Què tal? Com està anant el dia, aquesta rosada? Molt bé, molt bé. Sí, aquí estem ajudant el gendre, que és el que du la matuta, eh? I ja està, molt bé. I què és el que li esteu posant a aquesta paella? Pues peix, eh? Se li està fent de peix tot. Tot a peix? Perquè ho he vist que ho ha dut ell, eh? És tot de peix, la paella. Bueno, fa molt bona olor, eh? Sí. Arriba l'olor ja. Ja arriba l'oloreta, no? Que acabi d'anar bé el dia. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Hola, què tal? Com està yendo el dia? Com està anant el dia? Molt bé, ha estat anant, però força bé. Encara que la pluja es vulgui fer fora, ens quedarem aquí disfrutant d'una bona companyia i d'un bon arròs. I desitjarem guanyar, però el més important és tindre aquesta companyia, aquest bon menjar. Passa aquesta bona estona, no? Cuinant, amb la família, amics... I tant que sí. És el millor que podem fer i després de tot una setmana treballada. I per mi és molt divertit. T'agrada molt venir aquí a fer aquest arròs? I tu també ajudes o no? Sí, una mica. Què has posat algú, tu? Què has posat? Has posat una mica d'arròs? Sí. Hola, bon dia. Sí, aneu molt ben preparades, no?, en aquesta arrossada amb el barret, cuineres per un dia, bueno... No, no, la meva germana. Sí. Sou germanes. Són germanes. I com estan en aquest dia? Han passat una mica per aigua? Bueno, però ara mira, i ens ho passarem bé. Ara de moment s'està aguantant i a més s'agraeix perquè no fa tanta calor. Oh, i tant. Jo avui que he vingut amb mangueres, amb aigua i pistoles pels meus nets i tot, per aigua, i noi, no... No necessitarem, perquè, escolta, m'he tingut que posar la jaqueta, eh? Una mica de fred, i mira que amb tant de fum, tantes persones... Tremolava amb el mòbil i tot. I el carrer de la plaça, d'una massa que es menja. Bon dia, què tal? Com està anant aquesta rosada? Està anant força bé. Tal com pintava el dia, no podem esperar res millor. No, però la porten bastant avançada, no, ja? Perquè... Aquesta sí, perquè l'havien de presentar fa 10 minuts, però bueno, ja quan estigui estarà. Que li falta poc, no? Falta uns 20 minuts. Falta la cocció de l'arròs, ara. Ha d'arrencar a bullir bé i en 20 minuts estem. Bé, però l'important d'aquest dia, no, també és estar... Ens trobem els amics, ens ho passem la mar de bé, ens és igual guanyar que perdre. Si guanyem millor, eh? Com aquell que diu, a mi m'agrada jugar al pòquer i perdre, no? Diu, guanyar de ser l'hòstia, doncs guanyar això també hauria de ser... Però bueno, a veure si tenim sort, i si no ens ho passarem la mar de ventre. Hola, què tal, com està anant? Molt bé, però per Antoni Mestre, que és aquest senyor d'aquí.
Vinga, per acá. Els dos, va. A veure, expliqueu-nos a veure com està anant. No, pararà bé. Ja veurem el temps si aguanta, penso que sí. Però bueno, per fer la paella, bé. I el que hem dit és que si plovia seria una rescaldosa, no una paella. O sigui. Això diuen tots. S'ha de ser optimista, home. Quant falta, més o menys? Perquè ja està bastant... Un quart d'hora, i després reposada, 20-25 minuts ja el tenim feta. Té molt bona pinta, eh? Ja veurem rodar bé o no? També molt bona olor. Molt bona olor, molt bona pinta. Doncs molt bé. A veure si... Estic plorant tant de fum. D'emoció, no diguis. Nosaltres plorant i suant. Té molt bona pinta aquesta paella. Això és una paella parellada. Vull dir, tot està pelat i tot està... Només és menjar i menjar. I res més que menjar. I està molt bona. Encara que l'aspecte no sigui bo. És boníssim l'aspecte. I l'olor també sí que és bo. Lo important no és que quedi maca per fora. Sinó que estigui bona. Estigui gustosa. I aquesta està gustosa, segur. Estem amb la penya Semonten, que ja han començat a preparar aquest arròs. Com està anant? Digues, anant perfecte. Anem massa sobrats. Massa sobrats. Perquè estem tan feliços que sortirà perfecte. Fa poca estona, no?, que heu començat, però esteu anant bastant. Bueno, vam començar ahir la nit, però ara ho portem bastant bé. Fa 20 minutets que hem tirat la ceba, el pebrotet i tot. Abans de tot vull dir que sóc al·lèrgic al marisc i per això l'hem fet de verdures i carn. No som de canyos, és al·lèrgic, que ho sapigueu. Prenc la tele. Estem amb la Sant Cugatenca, Gemma Mengual, que ha estat membre d'aquest jurat de la Rosada Popular. I com ha estat aquesta experiència? Perquè ha estat la primera vegada, no? Sí, ha estat la primera vegada i ha estat una experiència molt divertida i que repetiré. La veritat és que m'ho he passat molt bé. Hem parlat abans amb els dos regidors que també han estat membres d'aquest jurat, sí. I han comentat que heu provat bastants arrosos. Sí, i això que aquest any amb el tema del temps diuen que han vingut menys que altres vegades, però hem provat 58 arrosos, crec. Déu-n'hi-do. 58-59, per ja. Déu-n'hi-do. Tenim una mica de tap. I en general, més o menys, la valoració d'aquests arrosos que heu tastat, bé, quina seria? Hi havia de tot, perquè hi havia gent que feia més atípica paella, després hi ha gent que ha intentat innovar una mica, hi havia arrossos que no s'havien acabat de fer, alguns que estaven... Hi va a gustos, no? Hi ha gent que li agradava més fet, hi ha gent que li agradava més passat. I a vegades hi havia una mica de tot. Sí, a vegades no coincidíem, no? Dèiem, oh, que bo, jo deia, que bona, i el de costat deia, oi, si està dura, o no sé, va a gustos, no? És molt, molt subjectiu. Molt bé, doncs moltes gràcies, Gemma, amb igual. Per res. Estem amb el Josep dels Amics dels Veterans i la Regalèsia, també organitzadors d'aquesta rosada popular, i tot i que ha començat el dia amb pluges, de moment s'està aguantant. Com ha anat? Hem tingut una mica de valor, tot i que estava plovent, de dir, bueno, no parem res, tirem endavant, perquè clar, hi havia molta gent que ja havia començat a fer la paella. I clar, estem a Festa Major i tothom s'ha de passar el millor possible. Quantes persones han participat en aquest concurs d'arrossos? Sí, la primera inscripció, bueno, la primera, el dic la primera perquè... Hi ha gent que ha marxat, no? Sí, però han retornat moltíssims, o sigui que s'havien apuntat 111 paelles amb unes 1.800 persones, tot i que n'han marxat unes 23 o 24, però n'han tornat 13 o 14. Passa que aquestes que han marxat era perquè tenien molta quitxalla,
I clar, el plovent és una mica perillosa, la canalla aquí. Llavors han tornat altres que han deixat els nanos o el que sigui. Però no hem perdut gaire quantitat de gent. Sinó... Tot i la pluja, no, llavors hi ha hagut un èxit a nivell participatiu. Tot i la pluja, molt èxit. I nosaltres estem molt contents. El que passa que, clar, tanta gent és agosarat, per dir-ho d'alguna manera. Perquè respecte d'altres anys, perquè això, aquesta trobada es fa durant, bueno, ja des de fa molts anys, sí, la festa major, en comparació amb altres anys, aquest any... És el que més anys, més paelles i més participació en quant a persones. Que, bueno, que també hi ha persones que venen a badar. I sort del temps també, perquè si no l'escalfor i el sol també ens aclapara. S'agraeix, no, també aquesta, que no hi hagi tanta calor. Sí, sí. Molt bé, doncs Josep, moltes gràcies i que acabi d'anar molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per poder estar aquí amb nosaltres. Gràcies. Adéu. Els regidors Pere Casajoana i Xavier Tizón, que han estat membres del jurat d'aquesta arrossada popular. I bé, heu tastat quants arrossos? 59 arrossos. 59 en total. Hem començat el dia amb pluja, però tot i així la gent s'ha animat i aquest any hi ha hagut un èxit a nivell participatiu. Això suposo que també està molt bé, no?, per Sant Cugat. És important, sobretot tenint en compte el clima, no? Quan ens hem aixecat aquest matí ho dèiem amb el Pere, dic, hosti, no sabem si aquest any gaudirem dels arrossos o no. Finalment n'heu pogut gaudir, per tant, o sigui, felicitar moltíssim els participants perquè realment ha sigut tota una prova d'esforç. I... Només cal veure la plaça com està, que està plena. Plena de gent. Plena de gent, tothom menjant els arrossos que han cuinat i és un èxit. I de tots aquests arrossos que heu tastat, quina és la valoració en general? Com ha estat aquest nivell? La valoració és que la gent li posa molt amor a les paelles, li posa molt d'esforç, per tant nosaltres el gaudim. Ara bé, també s'ha de dir que l'Almax demà correrà per casa. Bueno, però esteu contents, no? Ho estem. Molt contents, molt contents. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. Alcaldessa Mercè Conesa, avui ens hem aixecat amb pluja, de moment el temps està aguantant força bé i aquest any hi ha hagut un èxit a nivell participatiu en aquesta arrossada popular. Això demostra, no, que aquesta activitat està ja consolidada dins de la Festa Major de Sant Cugat. Sí, aquesta és una activitat molt volguda per la nostra ciutadania, és una activitat clàssica de la Festa Major, aquest concurs d'arrossos. Cada vegada, doncs, hi ha més grups i més penyes que, doncs, ja ho preparen amb temps per fer, doncs, una bona puntuació i per tant hem tingut, jo crec, la sort que no ha plogut fort i per tant hem pogut mantenir el concurs i agrair moltíssim a la penya Regalèsia, doncs, l'esforç que han fet perquè bé, ells, doncs, són els organitzadors d'aquesta activitat i per tant, doncs, esperem que la puguem continuar fent al llarg de molts anys. I avui diumenge, encara queda aquesta tarda amb algunes activitats que clausuraran aquesta Festa Major, però quina és la valoració en general de moment? Bé, nosaltres la valoració que faríem és que hem trobat moltíssima participació en totes les activitats, fins i tot avui, malgrat el temps, com podeu veure, la plaça de Barcelona està plena i bé, jo crec que sobretot la nostra voluntat és fer una festa participativa i crec que doncs, així ho estem aconseguint. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mercè Conesa. Gràcies, gràcies a vosaltres. La parella número 1. Molt bé, un bon aplaudiment de referents. Entrega el premi de Gelats Pro. Molt bé, un bon aplaudiment. Tornant al cor obert. I ara anem...
Surt el xavalín. Vinga, molt bé, gràcies per fer-ho. El premi de peluqueria Vallbé. Vinga, ai la barriga. La paella número 26, Ambo. Aquesta rosada popular és la primera vegada que participeu? És la tercera vegada que ens presentem. I la primera vegada que guanyeu? Sí, l'any passat vam fer tercers i aquest any hem assolit el triomf. I com us sentiu? Com esteu? Bé, molt contents, molt contents. La veritat és que no ens ho esperàvem, però bueno, és tot fet amb carinyo i amb amor i les coses surten. I el secret d'aquesta paella? El secret no t'ho diré mai. Mai, el pròxim any, si vols, vens amb nosaltres i te la deixarem tastar. Vale. Però el secret no el podem dir. O sigui que l'any que ve també participarem. Participarem. Estarem aquí amb la Bar Ambur, amb la peixateria Dolors del mercat de Torreblanca i amb tots els amics de Sant Cugat. Molt bé, doncs moltes felicitats i gràcies. Moltes gràcies. A reveure. Gràcies. Adéu. Espereu que hi ha més un tren, encara hi ha un pernil. El cos serà un pernil.